permís municipal que van obtenir per fer la central nuclear d'Ascó va ser el de fer una fàbrica de xocolata. Això és veritat. Podeu explicar allà on vulgueu i podeu anar als arxius de l'Ajuntament d'Ascó. O sigui, el permís que va obtenir l'empresa per fer la central nuclear era la de fer una fàbrica de xocolata. Després hi va haver una sèrie de gent al poble que no van voler ser xocolaters i es va capgirar la situació. Però una vegada hi va haver el primer ajuntament, diguem democràtic, Ascó, que es va oposar a la central nuclear, l'empresa el que sí que va fer després d'això va ser censar tots els treballadors de fora del poble que s'oposaven a la central, no que s'oposaven, que senzillament treballaven a la central, i quan van tindre censats un personatge més que els que podien votar la candidatura antinuclear, van parar el cens, van fer eleccions i van guanyar la candidatura per nuclear. És a dir, aquesta gent no té cap mena d'escrúpol, no té cap mirament de res. Això és cert, jo vaig ser, per sort vaig tenir molt bona amistat amb el Joan Carranza, que va ser alcalde, i va ser el que m'ho va explicar, i això està publicat, està escrit, és a dir, el primer permís que van tenir allà va ser per fer una fàbrica de xocolata. Perquè vegeu vosaltres com han funcionat les coses. Jo aquí a la taula estic content d'estar amb gent tan militar que m'estan amuntant, no sé si us coneixeu o no, però tota aquesta gent que està aquí realment és lluitadora pel territori des de fa anys i penso que cada un amb la seva faceta, amb allò que està fent, doncs realment són gent de combat. No? El territori nostre té moltes agressions, té moltes administracions, molts mitjans de comunicació que tapen i empastifen i embruten la imatge de la gent que es preocupa pel territori, però és molt difícil que tapin, empastifin i embrutin la imatge d'aquesta gent que està aquí. Suposo que molts de vosaltres o tots vosaltres sou exactament igual de combatius. Jo ara donaré la paraula a l'Alfons Orra. Ell està a la campanya contra el TTIP al Camp de Tarragona. És un militant que el trobareu a tot arreu, sempre que aneu amb algun acte que sigui per defensar el territori, per defensar el país, per defensar la llengua, per defensar qualsevol de les causes que jo anomeno pendents i que els meus abans passats en deien perdudes, sempre el trobareu amb ell allà. Eh? I demano un aplaudiment per l'Alfons perquè realment se'l mereix. Més que res, suposo que no he d'informar ningú del que són els tractats de lliure comerç que s'han intentat instigar, però sí que vull donar un punt de vista potser particular de la dinàmica que, política que s'estan agafant amb aquests tractats i amb quina base es fa. És a dir, quan confrontem tractats de lliure comerç, en el fons el que estem definint és una manera d'articular un marc legal que m'adoni legitimitat en les meves accions comercials. Bàsicament jo ho resumiria així. I és en aquest aspecte que jo crec que és l'atac més frontal al propi valor polític de cada un de nosaltres en termes de definir-se amb una confrontació d'igual a igual. És a dir, la política no deixa de ser una confrontació i com a tal l'hem d'entendre. És a dir, nosaltres no busquem el conflicte, els conflictes ens els imposen i aquests tractats el que fan és limitar-nos la nostra capacitat de reacció davant d'aquests conflictes. És a dir, partint d'un conflicte polític, i això és una cosa que hem de tindre molt clara en el sentit de que molts ens podem definir com a polítics, molts ens definiríem que no és la nostra voluntat estar diguéssim, exposant-nos públicament com una, dins un posicionament polític, però la realitat és aquesta. La realitat és que o ens posicionem o entrem en un procés de neutralitat que comporta simplement l'autorització d'aquests que oprimeixen a ser impunes. És a dir, no existeix la neutralitat. És o blanc o és negre. I en aquest cas hem de tenir clar qui fa de blanc i qui fa de negre. La confrontació és una confrontació de models. És a dir, no estem definint-nos sobre un model i podríem, aquí entraríem en valoracions de conceptes, però és que no vull entrar ni en la valoració de conceptes. El model està en un model on es prioritza l'individu per damunt de tot,
on es preconitza l'individualisme per damunt de tot, o un altre model que el que pretén és agafar la individualitat des d'una vessant col·lectiva. I aquí no hi ha tampoc altre, vull dir, no, li podem canviar el nom, li podem dir humanisme, li podem dir socialisme, li podem dir comunisme, li podem dir capitalisme, neoliberalisme, m'és igual l'etiqueta. Aquí realment el que està confrontant-se són dues visions del que és l'ésser humà en relació al seu entorn. I jo crec que ho hem de tenir molt clar. Un altre, bueno, entra en el mateix concepte, és el poder de decisió. Qui té el poder de decisió? Al final, la legitimitat de les nostres accions està justificada en una adequació, un marc legal, o està justificada en la defensa pròpia d'un territori, en la defensa d'una gent, en defensa d'una llengua, en defensa d'una cultura? Vull dir, entrem en un valor que és el reconeixement legal. I jo crec que és també un factor que hem de tenir molt present. És a dir, ens reconeixem amb allò que ens estan imposant que ens reconeguem. Perquè el segon element a tindre en compte és la conscienciació ciutadana. La nostra lluita passa perquè la gent estigui informada. I no s'informa pels mitjans de comunicació, s'informa al carrer, parlant amb els nostres veïns, parlant amb els nostres amics, parlant amb els nostres pares, amb els nostres familiars, amb tot Cristo. No hi ha excepció alguna. És a dir, la conscienciació és un procés continu. Tota informació que nosaltres no transmetem és una informació que l'altre no té. És el valor humà per excel·lència. És a dir, absorbir coneixement, fer-lo créixer i transmetre. Doncs assumim que el nostre paper és aquest. Perquè si no, sempre serà una batalla perduda. Perquè els altres tenen molta més capacitat de comunicar. Un altre aspecte és el valor de massa. Nosaltres guanyarem si som gent, si adherim gent al nostre moviment. Aquí hi ha molta gent, però encara en falta. Hauríem d'omplir una sala al 4 de tip, vull dir, 4 vegades aquesta sala. I encara ens quedaríem curts. Vull dir, hem d'augmentar massa. I no una massa, hem d'augmentar massa crítica. Hem de generar un valor de confrontació real. L'altre dia sentíem un, diu, és que els moviments han de ser pacífics. La potencialitat de la violència està en que siguem gent. Vull dir, si fóssim 100.000 persones al carrer, no hi hauria suficients Mossos per contenir-nos, en el cas d'aquí, o policia de qualsevol estat. És a dir, hem de tindre la consciència de que aquesta batalla només es guanya des d'una confrontació real, no de violència, sinó de possible violència. És a dir, la por l'han de tenir ells, no l'hem de tenir nosaltres. L'altre punt que volia remarcar és que hem de generar alternatives. És a dir, no és únicament un antidiscurs el que hem de fer. Hem de construir alternatives. Alternatives reals, vull dir, alternatives que se generen des d'una petroquímica possiblement verda, que ja existeix, però no tenen voluntat que sigui així. Una construcció d'energia que no sigui contaminant. Existeix. Creem-les, vull dir, ja l'estem construint. El discurs ha de ser aquest, el nostre relat, abans hem parlat de relat, ha de ser un relat de construcció, no de confrontació, perquè és ells el que busquen, és la visualització. La visualització d'un conflicte i nosaltres com a elements de conflicte. I vull acabar dient, vull dir, parlant d'allò que ens defineix realment dins un àmbit social, és el reconeixement i el menyspreu. És a dir, hem de reconeixen-nos dins del sistema com a l'única alternativa possible. L'única alternativa que ens dona dret a tot. I això passa per fer-ho des de les emocions, per fer-ho en termes de societat i en termes de solidaritat. Són els tres tipus de reconeixement que ens defineixen. L'amor, el social i el solidari. Només cal que l'exercim. I el menyspreu se'l mereixen ells. I també l'hem d'exercir. Vull dir, també l'hem de definir, perquè no és només que des del menyspreu, des del menyspreu dels seus referents, els referents de riquesa, de progrés, que aconseguirem guanyar aquesta batalla. I res més, no, jo sé que volíeu parlar, vull dir, potser esperar una ponència sobre els moviments antitractats, però els moviments antitractats s'han definit sobre aquestes bases.
hem associat col·lectius polítics, sindicals, de moviments socials. Hem mobilitzat al màxim, hem fet un procés de conscienciació ciutadana al carrer. Hem fet mobilitzacions i estem allí, no els reconeixem, els menys bé. Ja està. Gràcies per això. Gràcies, Alfons. Deia el professor José María Valverde, que va ser president d'honor, entre altres moltes coses, va ser president d'honor d'Entre Pobles, deia que quan lluitem hem de mirar la lluita com si ho veiéssim, hem de mirar la lluita com si ho féssim amb unes ulleres bifocals. Aquella part de la ullera que ens ensenya allò que està a prop i aquella altra part de la ullera que ens fa veure l'horitzó més lluny. Ell deia que si descuidàvem les coses properes era molt més difícil arribar a les llunyanes. I dic això perquè la persona que parlarà ara, que és la Noemi Martín, ella és de la plataforma Salvem la Platja Llarga de Tarragona. A vegades la gent es pot plantejar de salvar l'Atlàntic, de salvar el Mediterrani, de salvar el Mar Egeu, de salvar el Mar Mort, no sé què. Vull dir, aquestes coses només se salven si hi ha gent que treballa en el més immediat, en el més proper, en la platja que té més a prop de casa seva. I no perquè sigui una tasca petita o sigui una tasca que no englobi un gran nom com pot ser Salvem el Mediterrani, però té importància tot allò que estan fent. Jo penso que el que fan aquesta plataforma és força interessant i han de tenir també el nostre reconeixement. Per tant, demano com sempre un aplaudiment per la Noemi. M'he despenjat de l'ordinador i de les meves fòbies a aparèixer aquí. Realment el problema que tenim actualment a la Platja Llarga i als seus voltants, perquè no sé si tots coneixen la Platja Llarga i el Bosc de la Marquesa? No. Sí. Doncs són les últimes platges de Tarragona que queden naturals i uns petits racons verges. I podríem dir que, comparant-lo amb Catalunya, és el 10%, estaríem dintre del 10% de les platges naturals que queden a Catalunya i un 1% de les platges verges comptant amb les Waikikis, formalment Calafonda, Calabex, Rocaplana. I el tema és que la plataforma va ser i és un moviment social i ecologista que va estar lluitant de moltes maneres, perquè era segons les idees que se'ls podia a cadascú. I vam aconseguir fer 8 cadenes humanes des del 2005 fins aquest any, 8 cadenes humanes i presentant al·legacions i moltes coses. I resulta que hi havien també, volíem fer un passeig marítim i també volíem fer 1000 cases darrere de la Platja Llarga i després unes passarel·les de fusta. Bueno, això cronològicament, això va passar a la història, però el que sí que en l'actualitat aquelles 1000 cases que es va aconseguir que no les fessin, les han traslladat a un pla parcial aprovat pel POUM, al pla parcial de la Budellera i al pla parcial del Llorito, que hi ha també una cantera romana. Hi ha camins romans, històrics, en aquesta zona. Aquesta zona és immediata a el que seria ja entrant a l'Anella Verda de Tarragona, perquè com ja sabeu, Tarragona està castigada industrialment, per l'aire que estem respirant, 12 vegades més contaminant de lo permissiu en els pobles dels costats, segons les legislacions canadenques o alemanyes o així. I el nostre pulmó, ja que no tenim parcs públics i zones públiques verdes, com Déu mana, és el bosc que envolta a la ciutat. Llavors, això li diem anella verda, ¿vale? Que després ja connectaríem amb les Terres del Gaià i ja cap a dalt. Faran 6.000 vivendes amb pisos de 9 a 12 pisos d'alçada, on preveuen una ocupació de 13.600 persones aproximadament. No arriben a 6.000 pisos, són 5.000 i pico,
però que amb els serveis que comporta un nou poble, la construcció d'un nou poble, un nou poble no, ni els pobles tenen aquests edificis, sinó com una nova ciutat, bàsicament, en mans del promotor de Tarragona, que és el que sembla que decideix tot, juntament amb el regidor d'Urbanisme, que és el mateix que va dissenyar arquitectònicament aquest disseny. I llavors tenim fins al 20 de novembre per presentar al·legacions. Perquè portem 4 anys a la lluita ja, i jo crec que podem parlar de victòria, perquè han passat 4 anys i no s'ha posat cap pedra. I al setembre del 2012 deien que a començaments del 2013 això estaria en marxa. Per tant, si estem a 30 d'octubre... ara, els de la plataforma contra Barcelona World molts cops se'ns pregunta una cosa que és molt divertida, que ens diuen, quin Barcelona World voleu? No? No? Diuen, no, vosaltres esteu en contra, quin Barcelona World voleu, no? Com si hi hagués un Barcelona World B o un Barcelona World C. No? Nosaltres el que diem és que, sigui quin sigui el que volem, el model que volem, el que està clar és que el que no haurà de ser és el que persegueix aquest model Barcelona World, que és el model doncs, basat en aquest macrocomplex, que podrà tenir 6 casinos, en podrà tenir 3, en podrà tenir 2, en podrà tenir un, com diuen que potser tindrà, o potser no en tindrà cap, no? Però que és aquest macrocomplex fonamentat en el joc, en el que això comporta també, vinculat al joc, que no se'n parla mai, i en el comerç de grans marques, que evidentment té un impacte directe sobre el comerç local. I això té un nom, que és el model, que és el sistema, que es diu capitalisme. I per tant, Barcelona World entenem que respon estrictament al 100% a aquest model. No? Quin Barcelona World volem? Doncs volem un que no suposi, com sempre, aquesta alta concentració d'usos, aquesta alta concentració de persones en uns territoris que ja estan, entenem nosaltres, prou trinxats per aquesta alta concentració. Aquests dies que estem voltant amb el bus per aquí, per les comarques, no sé si us hi heu fixat, però estem anant nord-sud aquí per Tarragona i per l'Ebre, i no sé si us fixeu, però hi ha carreteres paral·leles que van exactament al mateix lloc, polígons alguns plens, alguns buits, no? I si anéssim per Salou, el que veuríeu, no sé si heu vist avui passant a la carretera, hi havia una cua de cotxes molt llargues que anaven a Porta Batuda, no? És a dir, ja estem en una zona que fins i tot per Halloween hi ha col·lapse. Que els meus companys i companyes seguin espaiat bastant, i gràcies a la presentació del Salvador. Som el que sembrem. No sé si estic parlant amb els dos micros, és molt difícil. Som el que sembrem més, ja ho tenim. Tenim a tots els territoris de Catalunya, d'aquest petit país, en tenim per tot arreu. I aquí el nostre, dins de la xarxa sud, com una entitat més dins de... No podíem deixar d'estar. Bé, bona tarda a tothom. A veure, jo vinc en nom de Defenterra, que és una associació que vam néixer fa al voltant d'uns 8 anys, però en principi també m'agradaria recollir la veu d'altres associacions que estan per aquí a la vora, com són el Beolos o del Terpa, o altres que estan lluitant també amb la mateixa problemàtica que tenim nosaltres. La problemàtica que tenim nosaltres és que se'ns estan menjant les muntanyes i bé, s'està fent d'una manera molt sistemàtica i molt agressiva, però també de manera molt passiva per la gent que s'ho ha estat mirant pràcticament fins des d'ara i que encara s'ho segueix mirant. El primer problema que vam trobar, quan nosaltres ens vam assabentar per notícies al diari, res que fos oficial ni cap comunicació per part de la gent que tirava endavant aquest projecte, diguem ajuntaments en particular, el primer problema que vam tenir van ser una mica el que ha dit el Joan Pere, no? Que nosaltres, davant de problemàtiques que aglutinen a molta gent, com és la defensa de l'Ebre, com és els cementiris nuclears, com pot arribar a ser ara fins i tot la plataforma Seu Net, que ha començat
sensibilitzar una mica amb tot aquest monstre que tenim aquí al costat, doncs les pedreres se quedava com un problema petitet, local, les muntanyes sí, bueno, les xafen, però convenen carreteres, convenen infraestructures, és que us oposeu a tot, és que sou la gent del no. I combatre contra això ha estat el problema més gran que hem tingut. Afortunadament, ara es parla del problema de les extractives al mateix nivell que es parla d'altres problemes ambientals. L'exemple és que estem aquí, no? I en parlem amb la mateixa igualtat. No? Només tenim 5 minuts per parlar i llavors no podré explicar massa acuradament com va anar la nostra lluita, ja dic, des de fa més de 8 anys, però sí que m'agradaria dir que si veritablement té un fruit, perquè en el cas nostre, que és un poble de l'Argentera afectat per una pedrera que encara no està construïda, però que té moltes possibilitats de que es faci, o tenia moltes possibilitats de que es fes, perquè hi ha hagut gent que s'ha mobilitzat, s'ha posat de peu, ha conscienciat, s'ha ajuntat amb altres associacions, ha donat veu, s'ha fet part interessada, ha muntat sortides allà dalt, ha fet conferències, hem anat a tot arreu, ens hem entrevistat amb un munt de gent. Doncs bé, això ha arribat un moment que afortunadament sembla que hagi tocat sostre, no? Que hi ha polítics que s'han posat nerviosos, hem averiguat i hem pogut aixecar, pensem, no? Que estem davant d'una cosa que presumptament avui en dia parlar de pedreres vol dir parlar de corrupció. No té res a envejar el senyor Florentino Pérez amb l'empresari que té una empresa extractiva que sap molt bé amb quins camins s'ha de moure, amb qui s'ha de posar en contacte, amb qui ha de, bueno, diríem, d'estar bé o diríem trobar les passes adequades perquè les coses que en un moment semblen que puguin ser molt difícils se'ls hi posen molt fàcils. Ells són uns monstres i nosaltres som una gent molt petita, però hem aconseguit que es posin nerviosos, principalment perquè hem aconseguit que ajuntaments, que són els que en principi legitimen totes aquestes coses, també s'hi posin. No? Per tant, jo estic molt orgullosa de la tasca que hem fet des d'aquestes petites associacions, que sempre dic que són com el colibrí, que amb una goteta d'aigua mirem de parar algun foc, en aquest cas el foc aquest de les pedreres, perquè a més ho tenen molt ben muntat aquesta gent. I ell sap, nosaltres estem lluitant contra una pedrera que encara no s'ha fet. No? Per tant, hem d'anar amb molta cura, perquè ells, cada pas que fan, estaven molt acostumats a arribar al territori, posar la maquinària, escarbar, i ja diran, no? I quan ja estava engegat, busca'ls, no? Clar, ara es troben que hi ha gent que estem molt al damunt de què és el que està fent aquesta... En concret és una empresa que es diu MJ Brumes. Clar, el nostre problema és que a vegades estem tan al damunt, que ells miren de fer-ho tan legal, això és que ens fa patir que al final els ajudem a fer-ho legal, no? Vull dir, a veure, no, perquè ells tenen molts contactes, molts fils, i sempre van un pas per endavant, no? Però bé, hi ha coses que clamen al cel. Jo crec que una cosa bona, i com que m'han dit que dic tan poc temps, no m'allargaré, però això sí que ho voldria dir, que després de lluitar molt, avui aquí en aquesta sala he tingut una enveja de la Leonícia. He tingut bastanta enveja, ara no la veig aquí, però... Ah, està baix, bueno, doncs ja li direm que va. Perquè nosaltres, que pensem que amb tots els esforços que hem fet la gent per poder parar aquesta pedrera, que sabem com que serà, doncs, el millor asfalt per les nostres carreteres, el país independent el tindrem supermodernitzat amb un granit, amb un gramatge, una cosa especial. Vull dir, clar, la informació que donen ells és tan bèstia que tu, clar, no, és que això és veritat, vull dir, costa molt lluitar contra aquesta gent, ho tenen tot, els mitjans de comunicació, els ajuntaments. Engabat a la gent és molt fàcil comprar-los, perquè per un simple poliesportiu que engabat no hi va ningú, també els hi, vull dir, bueno, és que nosaltres no ens han ofert ni això, ni això, vull dir que no ens han ofert res, però vull dir que segur que ens haguessin ofert un poliesportiu i haguessin caigut com a badocs i acabat, però s'haguera mort de fàstic com s'està morint una pista d'esquatx que hi ha allà dalt que tampoc no hi va ningú. Vull dir que, a veure, és l'absurd per l'absurd. I el més absurd és el que vaig a dir ara, que a mi em sabrà greu pensar que si això es para és perquè hi ha hagut un miracle.
Resulta que el senyor Antoni Gaudí, avui ho he dit bé, sembla ser que va estar passejant per aquelles muntanyes i es va inspirar per fer la Pedrera de Barcelona. Curiós, no? La Pedrera és... bueno, i això ha fet que... Home, ojo, El senyor Gaudí va passar per allà dalt. Jo me'n sento molt orgullosa, no?, de que veritablement la Serra de l'Argentera pugui ser font d'inspiració per un personatge de la talla de Gaudí i que hagi deixat els exemples que ha deixat a nivell arquitectònic. I a més, anant-hi i veient-ho, crec que és veritat, el senyor Gaudí va estar... A més, hi ha suficients indicis per pensar que és cert, no? Però em sap greu que tot el que suposa respectar el pulmó de que és la Serra de l'Argentera, tot el sentiment ecologista de respecte, això que deia la companya que ha parlat abans, no?, de sentir-te part de tot aquest ecosistema, de que respectem un vell que ens respectarà a nosaltres, això no servirà de res perquè el senyor Gaudí, a veure, que n'estic molt orgullosa, però em fa una certa ràbia. Per tant, si algun dia teniu una pedrera o alguna cosa al vostre terme, us aconsello que hi aneu enterrant una verge. A veure si apareix i us para, no? Es para tot, perquè ha passat. És igual, les àligues, és igual, tot això és igual. Vull dir, per tant, aneu, no sé, feu-me cas, jo crec que us farà de bo. Aneu, això, pensant que els miracles existeixen. Vale? I jo ja no dic res més ni que parli més.